Estem endinsant-nos en una zona inexplorada per a l'ésser humà. L'ombrívol regne d'allò desconegut, on tot és possible. Benvingut a la zona incògnita. Vet aquí un home corrent, fent coses normals i corrents. Es renta les dents, es pentina, segueix una rutina. Aquest home té una missió, però encara no la coneix. Espera ordres d'una organització ultrasecreta i només sap que el món depèn de l'èxit de la seva comesa. Però com que és humà, li assalta el dubte. Fora d'aquest petit recinte que anomeno llar, el món continua en peus? Identificació! Identificació! Al principi, el recel i la desconfiança s'apoderen del nostre protagonista. D'on prové aquest ésser? Com ha arribat aquí? Ve en missió de pau o de guerra? És home o dona? O potser les dues coses? Però van passant els dies, les setmanes, els mesos, i ja se sap que l'efecte és fer-se.
Un home s'apropa a la casa on només fa uns dies que han tingut lloc els estranys successos que acabem de conèixer. I vostè està pensant, aquest paio em sona, sí. I és que no és el protagonista de la nostra història? Però no es deixi enganyar. Sí, potser té la mateixa forma, la mateixa cara. Però això no vol dir res en el regne d'allò desconegut. Aquest home és un home nou i només sap que té una missió. Estrany, veritat? Doncs no pensi que tot plegat és cosa de ciència-ficció, perquè això que acaba de veure i el seu dia a dia només estan separats per una prima línia anomenada la zona incògnita. When you are here, I'm okay. I'm glad I'm coming home.